El Parc Nou ha servit un any més com a marc de celebració per la 15a trobada socialista del Prat de Llobregat. Al voltant d'una gran paella de marisc, els militants i simpatitzants del Partit Socialista de Catalunya del Prat han fet balanç del curs polític que tot just s'acaba. Aquest acte és tancar el curs polític a nivell local, normalment. Aquest any ho fem un parell de setmanes o tres abans, però l'objectiu és aprofitar per gaudir de l'espai, gaudir de la gent, gaudir d'una activitat lúdica i, a més, per reflexionar una mica del que ha estat l'any a nivell polític i del que són les expectatives de futur. I, bueno, això, passar un dia divertit i relaxat, no? Acompanyat d'un munt de gent del Prat. L'agrupació socialista del Prat convidava a la paella el cònsul d'Haití a Barcelona, Marc-Antoine Anxer, i el secretari d'Organització i Finances del PSC, José Zaragoza, que parlava dels efectes de la crisi econòmica en la vida política. Bueno, jo crec que són temps difícils i que el que han de fer els governants és donar resposta als problemes de la gent. I en aquests moments el que s'ha de fer, a part de donar la resposta als problemes de la gent, als problemes que estem vivint amb aquesta crisi econòmica mundial, sinó, a més, donar explicacions i explicar per què les coses es fan. No sempre es pot fer tot el que vol, no sempre pots allò aconseguir afrontar els problemes de la manera més amable, sinó que de vegades depèn de decisions difícils, però la gent ha d'explicar per què prens aquestes decisions. Diverses activitats, com actuacions musicals, balls, concursos de cartes i dominó, servien per cloure el tradicional acte socialista al Parc Nou.